Bé, avui anem a resoldre el primer problema del full de classe de física i química. Este problema diu que una bombeta porta la inscripció 60 watts 220 volts i pregunta que calculem en joules i en quilowatts hora l'energia presa de la xarxa durant 4 hores de funcionament. Bé, així ens està preguntant 2 voltes el mateix. L'única diferència entre un i l'altre són les unitats. Fixeu-vos que hem treballat en una expressió que diu que potència és treball partit per temps. I a partir d'ací podríem despejar el treball dient que treball és potència per temps. I com demana que resolem de dues maneres distintes utilitzant dues classes d'unitats, anem a preparar-ho. La primera, joules, utilitzarem unitats del sistema internacional. En el sistema internacional la potència s'expressa en watts. Després, el temps l'expressarem en segons. Estem parlant de 4 hores per 3.600 segons cada hora. I això dona 864.000 joules. I aquesta seria la primera resposta. En la segona resposta cal tindre en compte que demana el resultat en quilowatts hora. Per tant, la potència tindrà que estar expressada en quilowatts i el temps tindrà que estar expressat en hores. La potència en quilowatts seran estos mateixos 60 dividit entre 1.000, 0,060, i el temps en hores, que són 4 hores. Si ara fem aquesta operació, això dona 0,24 quilowatts hora. I el problema estaria acabat.